en aquest reguitzell de programes que hem portat a terme aquests dies previs a la Festa Major de Manresa i a les portes precisament dels actes centrals de la Festa Major de Manresa, volem parlar amb l'alcalde de Manresa, el senyor Valentí Junyent, per fer, a més de parlar de la festa, doncs una àmplia repassada a com està ara mateix la ciutat. Benvingut, gràcies per acompanyar-nos, senyor Junyent. A vosaltres, molt bon dia. Comencem per les obres? Sí. Què li sembla? Perquè la Bona Vista és aquell cavall de batalla que portem des de fa molts anys, que ningú s'atrevia a posar-ho en marxa, i ara, al final, doncs, el mes de juny van començar les obres. Permeti'm que li digui que jo hi passo cada dia, no he trobat cap problema, i he passat amb tota tranquil·litat, fins i tot a hores punta. Per tant, això podríem dir que ha sigut un èxit, el fet de que no hi hagi hagut aquests embotellaments que en principi semblava que hi haurien, i ara, al final de les obres, que ens deixarà potser un centre de Manresa més endreçat, no? Jo diria que la ciutadania s'ho ha agafat molt seriosament el fet d'evitar el possible la Bona Vista. Així, jo sóc la dolenta. Jo també hi passo. Jo també hi passo. El que passa és que hi passo dos dies concrets de la setmana, però no hi passo cada dia perquè per venir de casa no ho haig de fer. Però em refereixo que hi ha hagut una prudència a l'hora de no utilitzar la Bona Vista. Això ha facilitat que no hi hagi embussos. La campanya d'informació des de l'Ajuntament, jo penso, des de Mobilitat, ha estat molt exhaustiva. Ara hi ha uns canvis que veurem com poden afectar, però sí que és cert que és una obra que feia molts anys que s'esperava, que hi havia molta necessitat de dur-la a terme, no només perquè la mobilitat i el pla de mobilitat la contempla, sinó perquè endreçar, com bé dius, el vell mig de la nova centralitat de la ciutat, cada vegada se'n va més amunt, de la plaça Major Sant Domènec, de Sant Domènec a Cristo Rei, i ara de Cristo Rei a Bona Vista, almenys pel que fa als vehicles, i en aquest sentit, doncs, encara que quedaran dempeus dos edificis, que això doncs, hauríem de resoldre-ho també en una segona fase, doncs hauria de servir per millorar la circulació i també perquè la ciutat tingui una entrada doncs, de ciutat a l'alçada del que és Manresa. Era, bàsicament, també problemes econòmics el que aturava l'Ajuntament, sí. Però en aquest cas hi ha hagut una sèrie de subvencions, per dir-ho d'alguna forma, sí, que han ajudat a que l'import no sigui tan elevat, no? Sí, la Diputació ja en l'anterior mandat ens va dir que ens faria el traspàs de la carretera de Sant Padó, que encara és una via de la Diputació, i en aquest traspàs s'incluïa una xifra que permetia desenvolupar la plaça Bona Vista. Jo crec que són 1.200.000, però no voldria dir malament, no sé si 1.200.000 o 1.500.000, però que ja estava compromesa en l'anterior mandat. Ara s'ha desenvolupat el projecte, hem mantingut l'aportació i complementat amb els recursos propis de l'Ajuntament i amb les pròpies trasllats de les companyies, sobretot d'Aigües de Manresa i de la Llum, perquè allà hi havia molta condensació de serveis, això incrementa el cost, és evident, però s'ha pogut dur a terme com s'han de poder dur a terme les coses, amb la col·laboració de molta gent, és a dir, en aquest cas la Diputació és la qui fa l'aportació més important, però també amb la pròpia de l'Ajuntament, Aigües i el trasllat d'Endesa. Ha estat un any mogut, convuls, políticament parlant, canvis en les regidories i, a més, el que ens ha posat al punt de mira en la política catalana i també doncs, a tots els informatius, dissortadament, el famós cas del Vermell Gallet que va portar a que l'alcalde de Manresa prengués una decisió, jo no sé si una de les més importants que ha hagut de prendre en aquests 6 anys i escaig d'alcalde, de pèrdua de confiança a la primera tinent d'alcalde i destituir-la d'aquest càrrec. Ha estat difícil per vostè? Home, no és una situació agradable, però jo no voldria donar-hi més voltes, perquè és una situació que cada cop que em pronuncio es genera opinió al voltant, i per tant, jo com que ja ha passat, s'ha restituït, hi ha govern, hi ha hagut altres moviments no desitjats tampoc, perquè jo no volia que hagués de prendre la decisió que vaig prendre, i tampoc hagués volgut que hagués marxat el Toni Llobet o que s'hagués jubilat el Francesc de Puig, per dir elements que han configurat, o la renúncia per motius personals de l'Olga Sánchez, que han configurat un seguit de novetats que permetin, que crec que encertadament, definissis com a un any convuls en el seguit de canvis que s'han hagut de fer, que hem hagut d'afrontar en el si del govern i dels càrrecs de confiança, en aquest cas, per la persona del Francesc de Puig. Però jo diria que la situació, un cop normalitzada des de fa mesos, déu-m'hi-do el bé que s'ha portat, i sobretot sobre el tema del Vermell Gate jo no em vull pronunciar més perquè no tinc cap ganes, perquè sembla que el procés passi per Manresa.
i no, el procés passa per un altre àmbit, el Parlament, el Govern, però no passa per Manresa, i per tant, com més tranquil·let el deixem, millor. La resta sí que configura en un escenari que, com molt bé has definit, és un escenari de molts canvis o d'alguns canvis, i això és evident que és preferit no haver-los d'afrontar, però està clar, quan tens un càrrec has de prendre decisions, i sobretot algunes venen donades per circumstàncies com aquest repàs ràpid que hem fet dels canvis de persones en llocs estratègics. De fet, sí que, no parlo del Vermell Gate, però sí que parlo d'aquests canvis, perquè regidors nous, canvis de carteres a mitja legislatura, tot això, hi ha hagut d'haver-hi un ajust, i això vol dir, doncs, clar, canvis en la forma de treballar, o que la gent s'adapti a la forma de treballar, tot això es belluga. Fa que ralenteixi el dia a dia de l'alcalde? Fa que dediquis molt més esforç en unes situacions que al final, jo dic sincerament, no van en benefici final de la ciutat, perquè el que vols és dedicar-te exclusivament a gestionar el dia a dia, les activitats que venen condicionades pel dia a dia, i la planificació i les diferents propostes que hem de fer arribar a la ciutadania. És una realitat que diguem-ne que hagués preferit no haver-la de tenir ocupada amb això. El que sí és cert és que el reajust està absolutament tancat i ben encarrilat, i tothom en els seus llocs. I com que el que sí que era més important és que les prioritats de govern, en el moment que es va fer el pacte, ja es van definir conjuntament entre el nostre grup i el grup d'Esquerra, les prioritats no han deixat de ser les mateixes, per exemple, a plaça Bonavista, o al museu, o a l'entorn de la via Sant Ignasi, o el joc de la pilota, o l'ascensor de Santa Llúcia, han continuat sent les prioritats perquè ja estaven definides, i l'únic que han canviat alguns dels protagonistes que les havien d'executar. I això, doncs, és el que ha canviat. L'etern dilema del casc antic. Han posat un comissionat, s'hi treballa molt, es fan moltes coses, però no acaba d'arrencar. La gent li costa pujar al carrer Sant Miquel, arribar a la plaça, anar al carrer Sobre Roca, fora de les dates estrelles de la Festa Major, de la Fira de l'Aixada, etc. Costa, això costa. Com aconseguirem, o què s'està pensant per fer-ho? Jo crec que el primer que hem d'assumir és que no tornarà a ser igual com era abans. El problema és que la gent a vegades no ens n'adonem que les coses neixen, creixen i es moren. I alguns comerços no tornaran a ser comerços, per molt que ens entestem a fer una estadística de quina és el nombre d'establiments que hi havia abans i els que hi ha ara, no? El que sí que és important és que la gent perdi aquella percepció de que és un lloc de la ciutat que està en declivi, i no és així, perquè doncs ara hi hem portat la Fira de l'Aixada a la plaça Gispert, i portarem la Festa Major, hi ha una activitat privada a la plaça Gispert que vol ser partícip de l'activitat del centre històric i de la ciutat, i ho estem aconseguint posant-la en funcionament durant tots els dies ara de la Festa Major, i també amb altres activitats de ciutat. A la plaça Major està molt bé, hi ha una activitat en les terrasses, i realment un cop es pugui saber què passa amb la Font de Sant Antoni, que evidentment que a tots ens agradaria que aquest hostal que diuen que els promotors de les obres i propietaris ara, vegencs per sort, aquesta empresa que s'ha fet càrrec no només de la compra, sinó també de l'arranjament, doncs tant de bo puguin posar en funcionament en un hostal, que seria una cosa molt bona per la plaça Major, i després d'altres obres que van més lentes del que voldríem, perquè el trasllat de les dependències de la Generalitat a la Catalunya Central, les que estan aquí a Manresa, excepte ensenyament, que anessin ràpid als antics jutjats, no està sent ràpid, perquè és un procés que ara ha assumit el govern, que ha fet un projecte, que ha fet un concurs, que abans d'acabar l'any coneixerem qui ha guanyat el concurs, però coneixerem l'obra. Nosaltres hem tardat a comprar l'antiga seu de la Creu Roja per una no disponibilitat econòmica. Hem fet el primer plaç aquest any, i a l'abril del 2018 farem el segon, però fins que no haguem fet el segon no s'hi pot entrar. Les coses tenen una lentitud que no seria desitjable, però jo crec que hem donat el punt d'inflexió. Jo crec que el centre històric, amb uns altres usos, l'administratiu, el lúdic, el d'oci, el de restauració, aquests tenen futur, i a més la gent hi creu. Falta que la iniciativa privada acabi de donar-li el tomb, i integrem el centre històric com una part no només de les nostres arrels com a ciutat, sinó una part absolutament normalitzada de la vida manresana.
amb un únic element que ens agradaria que ens hi ajudés, i és que hi visqués més gent. És a dir, que la gent que hi viu, per mi és més preocupant aquells ciutadans que, per les raons que sigui, perquè no tenen pàrquing o perquè els hi volen apujar el lloguer, decideixin anar a un altre barri de Manresa. Això sí que em preocupa més que no. Home, evidentment no voldria que tanqués cap botiga, però si en tanca alguna, és evident que amb la rotació que hi ha, no només a Manresa, sinó a totes les ciutats de Catalunya, perquè el comerç de proximitat té la problemàtica que té, doncs també en el centre històric es tanquin alguns establiments més dels que voldríem. Jo em sap greu que es creï aquesta aureola al voltant del centre històric quan està remuntant, no tot el que voldríem, no a la velocitat que desitjaríem, però està donant-se la volta, i evidentment el comissionat i tots els elements que hi hem posat i ajuden a que sigui així. Ens falta aquests ciutadans que vulguin continuar vivint en els diversos habitatges que hi ha al centre històric. Està bé, perquè vostè li canvia el nom, eh? Passem de Barri Vell a Casc Antic, a Centre Històric, això ja és interessant. Centre Històric, que ens sona a tema turístic, perquè en definitiva tu quan vas a una ciutat busques això, el centre històric. Per tant, anem Manresa cap al 2022, però potser amb una visualització per part del ciutadà de peu de que Manresa no és turística. Per tant, com els hi fem canviar aquesta manera de pensar? Jo crec que hi ha dos elements que han de fer veure que és bo que vinguin turistes a Manresa, que ja n'hi ha uns quants, poquets, però n'hi ha uns quants, per dues raons. Una, per tenir una fita per millorar la qualitat de vida dels ciutadans que hi vivim, és a dir, el fet de que arrangem equipaments, instal·lacions i espais públics amb vistes al 2022 ha de redundar en benefici dels ciutadans de manresans i manresanes que hi vivim. Aquest és el primer element. I el segon és que el turisme ha de ser una activitat econòmica més, no l'activitat econòmica estrella. No sabem perfectament de les nostres potencialitats, però també de les nostres limitacions. I el que és evident, que patrimonialment la ciutat té uns atractius que, si els sabem posar a disposició dels visitants, doncs tenen un nombre de gent que podem aconseguir que vinguin a Manresa, que consumeixin a Manresa, que comprin a Manresa, que gaudeixin de la ciutat, i en aquest sentit ha de ser una activitat econòmica més, no l'eix de l'activitat econòmica de la nostra ciutat, però sí un element més. I si a més ens permet tenir una ciutat més endreçada, més ben equipada i en la que s'hi pugui viure millor, doncs benvingut sigui el turisme i aquest horitzó 2022. Per tant, també necessitem un teixit empresarial. En quin moment està el teixit empresarial de la ciutat de Manresa, en els polígons industrials, en els voltants de la ciutat, que és on tenim l'afluència important d'empreses? Sí. Jo crec que està remuntant. Ahir precisament tenia una reunió amb el president de la Cambra de Comerç i em comentava que hi ha una mica més d'activitat econòmica, una mica més d'optimisme, o diguem-ne, s'està deixant enrere el pessimisme dels anys de la crisi, i que ells veuen un horitzó amb l'exportació i amb l'activitat econòmica que s'està generant. Fins i tot les empreses de construcció, sobretot les d'instal·lacions i serveis, hi ha un repunt i per tant estan animats. A nosaltres, si Maxa se'n va a Sant Fruitós, si per Ramon i Badia se'n va a Sant Fruitós, si Tecnospiro amplia el polígon dels Vinyats de Sant Joan de Vilatorrada, al final la unitat econòmica del Pla de Bages és una unitat econòmica que incideix en les arques municipals, perquè l'IBI no el paguen aquí, el paguen a Sant Joan, a Sant Fruitós, a Sallent o a Sant Padó, però el que és important és que es quedi l'activitat en el Pla de Bages. I aquesta activitat econòmica no només beneficia la capital, que és on hi ha els serveis, sinó beneficia el conjunt del Pla de Bages i de la comarca, i aquest és l'objectiu. El repunt podria, tant de bo sigui sostingut i s'incrementi, però de moment es nota un canvi de tendència, i això també ho valora positivament. Ja dic la font perquè va ser amb qui la contrastaven, però evidentment no es torna als nivells del 2008. Ara, si repuntem i millorem, doncs s'ha de notar en els establiments, en els comerços, en els restaurants i en l'activitat econòmica en general. Vostè va entomar l'alcaldia fa 6 anys i mig, en un moment de... Sí, poquet, va ser el juny, és veritat. Jo ja li feia 6 anys i mig, avui bueno, corre molt. 3 mesos és molt, en política. Sí. I en un moment en què la crisi era total i absoluta, l'Ajuntament de Manresa estava en les arques buides.
Ara ens trobem en un ajuntament en què, en quant a transparència, està al capdavant, és líder al costat de d'altres ciutats, de 20 i poques ciutats. I, per tant, com tenim ara mateix l'ajuntament? Sabem que la persona que porta els números, que és el senyor Sala, doncs és una persona que ha fet una netejada impressionant, ho ha sabut fer molt bé, però ara mateix estem ja en disposició de començar a fer més coses per la ciutat, d'aquelles que sí, diuen, sí. D'aquelles que es veuen. Perquè segur que de feina endins se'n fa molta, però de feina en fora allò que diuen la gent, això s'ha vist que es feia. En el pressupost del 2018 s'ha de notar una millora de la capacitat d'inversió de l'Ajuntament directament amb recursos propis, no perquè ens doni una subvenció, o no només perquè ens doni una subvenció a la Diputació o la Generalitat. Bé, la Generalitat, de fet, fora de l'ampliació de l'hospital sí que ha continuat amb temes d'ensenyament, però l'ampliació de l'hospital i de Sant Joan de Déu i les escoles públiques, si ara posen en funcionament les bases i quan toqui l'escola Valldaura, quan pugui l'escola Valldaura. Però la Diputació, que ens ha anat fent un degoteig, ara es podrà veure això complementat amb recursos propis de l'Ajuntament a partir del 2018, per tant s'hauria de ser més visible, com bé dius, pels ciutadans, els ciutadans puguin percebre que hi ha una millora. La situació econòmica, vam arribar amb un endeutament de 128, era l'índex d'endeutament. Nosaltres acabarem l'any, si tot va bé, amb 75, que és el llindar perquè es pugui demanar ajut a diguem-ne, entitats bancàries perquè ens permetin fer finançament i tornar-ho en el decurs dels anys propers. I el fet de baixar de 128 a 75 ha sigut un sacrifici, evidentment, per tots els ciutadans que han tingut menys manteniment de carrers, menys manteniment de parcs infantils, menys serveis no, però menys sensació de menys diners per la festa major, per dir alguna cosa, i alhora, i en paral·lel, doncs aquest sacrifici que hem fet manresans i manresanes també els han fet les entitats, que han tingut menys subvencions i, per tant, els hi han permès, malauradament, han pogut fer menys activitats. Però aquest sacrifici de tothom està donant els seus fruits i si a 31 de desembre, com preveiem, estem per sota del 75 d'endeutament com a Ajuntament, haurà valgut la pena perquè és que si no, no hi havia possibilitat de fer aquesta inversió pròpia i dedicar-hi recursos propis. És evident que ha estat un... I també els regidors, perquè el fet de que hagi estat el regidor d'Hisenda el que hagi liderat aquest projecte i conjuntament amb l'alcaldia, però l'esforç també l'han fet els regidors i s'ha de valorar perquè haver de dir que no, no li agrada a ningú. I els comptes, quan no estàs a govern, són molt fàcils de quadrar. És a dir, facin això, això i això, i vostès s'espavilaran amb què deixaran de fer. Bueno, escolti, això és com una casa, no? Quan si vas a dinar dos dies al restaurant, potser no podràs anar dos dies a la porqueria. Deixeu-m'ho dir amb llenguatge molt planer, o dos dies més, no? Llavors, a l'hora de fer els comptes, tothom s'hi atreveix, però s'ha de ser conscient de que ara estem en una situació infinitament millor i la pensem completar abans d'acabar l'any. Apujaran taxes i impostos? A l'octubre s'han de decidir les ordenances, que és el moment que defineix quines són les... els nous preus i quin és el possible increment. Jo ara dir una cosa sense haver-la pactat amb el soci de govern i en paral·lel intentar doncs, trobar complicitats en els grups de l'oposició i sobretot compartir el debat seria una mica temerari per part meva. Jo diria que no, que s'haurà de fer algun ajust i per tant s'haurà d'incrementar puntualment alguna coseta, però no hi ha d'haver-hi un augment perquè les famílies i els sous, malauradament els sous, no s'incrementen i per tant no podem que la gent estigui més apretada. A nivell de la ciutat, a nivell de coneixement, tenim la sort de comptar amb un centre tecnològic a Manresa, que doncs, tenim més d'un centenar de científics, i a més, a nivell d'universitat, tenim dues universitats, Universitat Politècnica, i per altra banda tenim la FUB, que doncs, estem tots molt il·lusionats amb aquesta engegada del tema de medicina. Això dona muscle a la ciutat? A part de que ens vingui gent de fora, dona doncs, un cert prestigi també a la ciutat? Jo crec que el món universitari i el CTM, que molt bé vostè ha posat, o tu has posat, no sé mai si hem de continuar de tu o de vostè, però bueno, que tu has comentat, el CTM, la FUB i la UPC, l'Escola d'Enginyeria, amb l'APSEM,
són un element que tots tres fan tres coses per mi. Una, tasca formativa, que és indiscutible, que li dona prestigi a la ciutat, i el fet de ser una ciutat universitària ens situa a la primera divisió, indiscutible. Dos, és una font d'activitat econòmica, és a dir, els llocs de treball que genera els 100 investigadors i el personal del CTM, els que estan a la FUP i els que estan a l'UPC, és una activitat econòmica que permet, doncs, generar pisos de lloguer, gent que ve de fora, bé, tot el que es mou al voltant del món universitari, per tant, un segon aspecte a tenir molt en compte, i el tercer, que ens forma millor les noves generacions, que ens permetran afrontar, doncs, aquests canvis constants que té la societat, aquestes noves ocupacions, aquest nou treball que ve i que ja està aquí, no sols la indústria 4.0, sinó tot allò que si no estàs preparat en un món que... Jo sempre dic que el meu germà va entrar en una empresa amb 14 anys i es va prejubilar amb 63 i mig, ara fa un any. Ha treballat 49 anys a la mateixa empresa. Això, malauradament, no es repetirà amb les generacions que venen i fins i tot algunes de més joves que ja no hem dedicat tota la nostra vida laboral a una sola companyia o a una sola tasca professional, no? Per tant, hem d'estar més preparats, les noves generacions han d'estar més preparades, i és bo que gràcies a aquesta, al CTM, per les indústries que també puguin evolucionar cap a sectors més emergents i més moderns, i a les dues universitats ens permeten que la ciutat no perdi el tren de l'evolució i dels canvis que indubtablement es produeixen. El tema del mercat Puigmercadal, que és també un tema important, el tema del comerç a la ciutat, sembla que costa, no?, que acabi d'arrencar, tenir un mercat important com és la ciutat de Manresa. Veiem ciutats com, per exemple, no poseu l'exemple de sempre, sinó que poseu el de Vilanova i la Geltrú, que tenen un mercat municipal extraordinari, i d'altres ciutats de Catalunya. A qui costa tenir aquest mercat municipal que sigui un exponent, no? Jo crec que hi ha dues coses. S'ha fet un canvi. A partir de l'1 de gener, la gestió municipal ha d'aconseguir que s'hi dediquin més recursos de tots els manresans i manresanes, però sobretot es defineixi cap on ha d'anar aquest mercat, amb productes quilòmetre zero, amb productes de proximitat, amb empreses cooperatives i productores del territori, amb un repunt cap a l'economia social, i els paradistes que continuïn apostant per aquest mercat. Sí que és cert que quan es va celebrar el 25è aniversari, jo era l'anterior mandat, però ja estava a l'Ajuntament, i semblava que el model no s'havia de canviar. El model s'havia de canviar, s'ha hagut de canviar, i hem de continuar apostant. I el que és ben evident, que un mercat municipal que per llei ja no l'ha de tenir una ciutat de les dimensions de Manresa, si el mantenim amb les aportacions de vostè i meves i de tots els manresans i manresanes, s'ha de veure fins a quin punt la gent que hi va comprar el fa rendible pels paradistes i rendible socialment, perquè sigui un atractiu per la zona on està, també el centre històric on està ubicat. I jo diria que també hem fet un canvi lent, estic també d'acord, lent, en el sentit de que encara no s'hi percep, més enllà de d'haver-li rentat la cara. Ara es faran els lavabos nous, es traslladarà el bar a baix a peu de plaça i es traurà del primer pis, però el ritme que voldríem no és tan ràpid. Sí que és cert que hi ha hagut paradistes que han ampliat les seves parades, algunes altres que han considerat que ja no tenien futur en aquest context, i jo estic convençut de que aconseguirem fer-lo atractiu perquè els manresans i manresanes hi tornem a anar com una oferta més, entenent que n'hi ha molta, perquè hi ha molt bona oferta als barris, hi ha molt bona oferta comercial, hi ha molt bona oferta de les diferents cadenes que en qualsevol ciutat doncs mitjana com la nostra de Catalunya hi són, i hem d'aconseguir que aquest equilibri no vagi en detriment de que tinguem un mercat en condicions. Li he de preguntar, ja sé que no li agrada parlar-ne, però sí que li vull preguntar sobre com està la situació de les germanes caputxines del carrer Talamanca. S'ha donat el tema tancat amb el bisbe. Com està actualment? Bé, jo diria que hem de valorar positivament que hi ha una plataforma que reclama que aquest convent de les Caputxines no es perdi per la ciutat, sobretot que elles puguin continuar mentre la salut els hi ho permeti, i sobretot
que tinguin un que tenen un vincle, ho va fundar una monja manresana, va fer la donació una monja manresana, i tot això ho hauria de tenir en compte el bisbat. Sense voler-ho personalitzar amb el bisbe, jo diria que aquí no, el bisbat no ha sabut, no ha estat sensible al que suposa aquest espai en la ciutat més gran, que és Manresa, del bisbat de Vic, no? Per diverses raons, l'aposta de la FUSAM era una aposta positiva, no es va fer d'acord a llei o d'acord al que consideren des del bisbat de Vic que jurídicament s'havia d'haver fet, i bueno, el tema conceptual és que o se n'adonen que si no és amb la complicitat dels ciutadans aquest espai, doncs no serà... no tindrà continuïtat, no? I hem de saber entre tots trobar-hi una solució. No és fàcil perquè si la mentalitat és de dir això només es pot fer per serveis, per serveis religiosos, i ha de mantenir-se com una seu d'activitat religiosa, serà difícil, però jo crec que ha anat bé que desaparegués de la primera línia d'actualitat, perquè el senyor bisbe no està còmode en aquesta situació, i si hi ha alguna possibilitat d'arranjament passarà perquè es faci un procés de negociació al marge dels focus i amb un horitzó, el que sigui. Jo entenc que els ciutadans, els que reclamen que aquest espai sigui de titularitat o es mantingui en mans manresanes, si se'm permet l'expressió, doncs jo també. De fet, els hem rebut, hem compartit coses amb ells, però les coses tenen el seu temps, i hi ha temps en els que tots ens incomoda que no siguin tot lo ràpids que voldríem, però bueno, està així, i segur que ho tombarem perquè la ciutadania també valora molt els vincles que té aquell espai amb la ciutat. Festa Major de Manresa, amb un pregoner d'excepció del meu gremi, més a més. Aquest any un periodista, Antoni Bases, serà el pregoner de la ciutat de Manresa. Per què ha vingut donada aquesta decisió? Sí, el fet de que sigui l'any Planes, el fet de que aquest mes de setembre, o com molt tard a l'octubre, es proclami o se li atorgui el títol de manresà il·lustre al periodista Joan Maria Planes, doncs ha fet que, conjuntament amb la demarcació de la Catalunya Central del Col·legi de Periodistes de Catalunya, es convingués que el pregoner de la Festa Major seria un periodista. Fetes les gestions, un periodista forà, amb la voluntat de que es fes el ressò d'aquest any Planes i de la tradició periodística de la nostra ciutat, que té, doncs, adonat i té molts mitjans de comunicació, i aquest fet, juntament amb el 125è aniversari de les bases, que també volem fer-ne el màxim difusió de ciutat, vam fer la gestió. L'Antoni Bassas ja havia fet el pregó d'una nit de l'esportista a principis del 2000 o el 2001. No té un vincle familiar directe amb la ciutat, però sí que té els vincles, com que sempre ha treballat, ha desenvolupat la seva activitat professional en l'àmbit català, doncs sempre ha tingut sensibilitat al voltant de la nostra ciutat, i quan el vaig trucar em va dir: home, jo, si considereu que sóc mereixedor pel fet de... no té cap parentesc amb ningú en concret de Manresa, però perquè voleu que sigui un periodista i heu pensat en mi, doncs ja donaré les gràcies a la demarcació del Col·legi de Periodistes i a tots els que hi heu pensat, i em ve de gust i accepto. Doncs aquest és el motiu, i jo diria que és un homenatge a tota la professió, i en concret l'any en què en Planes, en Josep Maria Planes, serà manresà il·lustre, doncs és una bona manera d'acompanyar aquest atorgament del títol amb el pregó d'un periodista de renom a nivell català. Segur que serà un gran pregó. Alcalde, li demanaria que, ja que estem a les portes de la Festa Major de Manresa i de cara a la càmera, que convidi els ciutadans, no només els manresans i manresanes, sinó tothom que vingui a gaudir de la nostra Festa Major, quan vulgui. Doncs sabeu que aquest any la Festa Major ocupa més espais, ha incrementat una mica el pressupost, però l'essència de la festa només té sentit si manresans i manresanes acudim a actes, els fem ben lluïts i aconseguim que la participació ciutadana doni, doncs, la significació pròpia a la Festa Major d'una ciutat com la nostra. En paral·lels que ens visiten, si tenim molta gent en els actes, doncs pensaran que és una Festa Major que ha estat treballada des de l'associació
Manresa de festa, amb l'aportació de l'Ajuntament, amb l'aportació de moltes entitats, amb la seva activitat i de moltes empreses, comerços i professionals que han col·laborat i l'aportació privada cada vegada és més significativa. Jo crec que en conjunt, en el conjunt de la ciutat, aconseguirem molts espais que gaudim tots i convidar que us ho passeu molt bé, perquè els anys cada vegada són més llargs, continuen durant 365 dies, però tardarem un any més a tenir la festa. Per tant, gaudim la que tenim l'oportunitat de fer aquesta i l'any que ve ja farem la del que ve si som. Alcalde de Manresa, moltíssimes gràcies i molt bona festa major. A vosaltres, moltes gràcies i bona festa major a tots.